El so de l'aigua es converteix en la banda sonora d'aquest documental que ens mostra un món on la dona no comptava amb modernitats ni electrodomèstics i els ajuntaments havien de proveir al seu veïnat d'espais públics on poder realitzar tasques de caràcter domèstic. Uns espais que regentaven quasi en exclusivitat les dones que, en un món d'organització patriarcal, havien d'assumir totes les tasques domèstiques i de criança, a banda dels treballs que realitzaven fora de la llar per portar sustent a la família. Les dones del Poble Nou de Benitatxell realitzaven una gran tasca, rentar la roba de tots els membres de la família en el llavador o safareig de l'aviar i anar caminant amb la bugada del poble al llavador sortejant una important costera de tornada amb la roba al cap. Un lloc convertit en punt de trobada on no només treballaven de valent, sinó que moltes vegades es convertia en el millor moment d'esbarjo en el que conviure, viure i riure. Però malgrat la duresa física d'acudir a rentar i tendir la roba, les dones del poble guarden un gran record d'aquest espai, l'antic llavador o safareig de l'aviar. Maria, Teresita, Isabel i Lola guarden grans records i vivències del seu llavador de l'aviar, un lloc que guarda 1001 història, secrets, rialles i xicotes moments que fan gran un poble, el Poble Nou de Benitatxell. Diuen que a principis dels anys 20 i l'alcalde diuen que era el tio Guillem del Santo, que estava l'home d'alcalde entonces i que ell va ser el que va posar el molinet i va començar a fer el llavador i tot això. Però el poble era un llavador bonico i bé. Podien llevar almenys 10 persones per cada costat. I 2 allà, al cap, allà 2 al xorraor. I dalt de tot tenia una piqueta que si volies repassar roba més delicada o tot això, venies amb la primera àvia de sí que xorrava d'ahir, repassaves la roba i... El llavador estava molt bé, va ser una burrera el que vam fer. Allà al safareig, ja t'he dit que tenia unes deixades com això, però una pedra lluenta i preciosa, així de mitja braça, i a llevar, hi havia clara, més no poder, i neta del tot, perquè entrava per este costat al xorro, i si per allà, allò era una cosa que, si hagués volgut veure allí, hagués vingut. Que el llavador estava molt bé, que el que vam fer va ser una burrera de tapar-lo. No sabien tirar, quan treballaven a la muntanya, no sabien ambient de tirar-ho, i ho vam tirar ahí, en Pau, algú que li digui dir, tira-ho allí, colga-lo, que ja no hem d'anar. Bueno, dona gust tindreu, perquè ara venen a fer-se barbacoes i tot, si el llavador estiguera al costat, doncs també podien vindre que el mancalet estava igual i això estava igual. És que a este poble n'hi havia 2, i de 2 cap. N'hi havia un altre allà baix. Entonces es va parar un poc perquè la gent ja començava a tindre les casetes i la vida ja no era igual i llevaven molts les casetes, però quan ens vam donar compte, quan ho vam saber, el safareig estava tapat. Va ser... No va ser només un carretó que em van tirar. Camions. Però on el deguem tapar, saps? Que en 2 camionades d'aixes el deguem tapar bé. Així no ho diuen. Però no nosaltres que eren al veïnat, en seguida vam anar a Maria Moliner, pobreta, en seguida vam anar a veure que el destaparen, però... I el safareig estarà fet, que no van arrencar les pedres, no saps? Li van tirar material damunt i en Pau. Doncs nosaltres el desig sempre segur que es poguera recuperar. Només per tindre-ho, que és una cosa que estava al poble, però bueno. Sí, que ens agradaria, que no vingueren a llevar, però és una cosa que és del poble. És antiga i tots els pobles estan... És del poble i és antiu, doncs sí. Que no vingueres a llevar. Però si vols vindre diumenge a passejar per ahir, doncs vens, ja ho veus i ja dius, us agradaria, sí. Tota la vida d'estat, perquè no té que estar ara.
Pues nosaltres, les veïnes de sí, prou l'han demanat. A tots els ajuntaments que hi ha hagut han anat a demanar-lo, però no hi ha hagut manera. Mal estarà. Nosaltres teníem la caseta ahir, no saps? Ella ja ha vingut menys. Jo he vingut menys perquè teníem un safret i llevàvem allí. Però m'agradava vindre així, perquè era gran i donava gust. I donava estar amb les dones, xerraven i venien ahir, bevien, esmorzaven, anaven a buscar cosconelles. Això me'n recorda. A buscar què? Cosconelles, herba per a menjar. Per fer ensalar. Ensalar. Aportaves un tros de melva, un tros de cavalla i mesclaves amb el pa. Venien de matí. Venien de bon matí, prou matí. Les dones que eren majors i eren matineres venien de bon matí perquè no fera tant de sol per pujar. Clar. Nosaltres, com ho teníem ahir, a voltes venien de tardet. Veníem i llevàvem, anàvem a la caseta, les tenien, després la plegaven i fèiem el dinar, arròs amb caregols, amb bajoques, i després embrinaven palmes, solejaven per fer llata, tot això era el que fèiem. A l'estiu fèiem això. Secaven figues, tomàquets, tot això, mira, era la feina eixa. El que teníem un to l'olita, que teníem un to de raïm, doncs fèiem panses, escaldaven un to. Ara pregunta-los a elles. Pues estava embarassat del meu fill, va néixer, al cap de 2 dies vaig vindre a llevar i per ahir a Senda, al poble, i ma mare vivia allí a la venta i quan tenia un pati grandot vaig estendre la roba allí. 2 dies antes de néixer el meu major. Si portaves una bona anxova i una tomaca, pues t'agradaves un esmorzar que feies un esclafit. I 2 carranos, que diu ella, 2 carranos, el carrano no falta. Llevaven i si te volien xerrar, pues ho feien més llarguet. Posaven la robeta al costat que plegaven a mi del sol i això. Si vols xerrar, ho fas més llarg, si no vols xerrar, ho fas curt. I que els homes no han anat mai a llevar. Els homes ara ho fan tot, però entonces no feien res. Doncs per què no? Perquè no és com ara, que els homes guisen i es tenen la roba i posen la llevadora i tot. Entonces no feien res els homes. Els homes feien lo de la terra i nada més. Encara els havies de portar les espardenyes i la roba per canviar-se, que ells ni anaven a agarrar-se-la. N'hi havia moltes que es tenien la roba ahir i s'esperaven que es secaren poc. I n'hi havia que s'acarraven el cabàs al cap i se n'anaven per amunt. Pujaven tota la costera. I n'hi havia que s'esperaven que passaren els animalets i portaven el cabàs fins al poble. Passaven carros, burros, i dius, em pots portar el cabàs? Sí, ala, vas, portava el cabàs. O si no, quan arribaves allà dalt a la pujar ja estaves més banyat que la roba. Això era així, eh? Jo no he vingut a llevar. Jo, com tinc la caseta ahir propet, jo he passat sempre per ací. Quan passava ho veia. Hi veia les dones llevant i de la caseta també veia quan se n'anaven per amunt, amb el cabàs al cap, amb un tot de dones ni se l'aguantaven. Les mans aixina, posaves les mans aixina i més altes, jo no sé com ho feien. I el cabàs n'hi havia que portaven una tina d'eixes amb 2 anses, que eren així de metre. Una gaveta diem vosaltres. Era raro, jo dia, com ho poden aguantar? Perquè hi havia dona que l'hagués pujat i jo passava, com tenien la caseta, anaves a peu, més que això, o en el carro, que sempre anaves i ho veies, i veia el llevador. Hi havia unes capçanetes que mos feien al cap, que sí portaven el pendenet als xiquets, però n'hi havia que es posaven la capçaneta damunt el cabàs. Jo no sé com ho feien, perquè se puja amunt en un cabàs, i sempre pujaven en sol, perquè normalment... En sol. Que aquí baixaven matí a llevar... El sol està tot el dia. Això les persones... De dia el posaven en sabó, el posaven damunt de les pedres eixes del costat, pegava el sol, tots esmorzaven i després tornaven a llevar i després potser ho deixaven que s'aixuara un poquet per a no portar l'aigua a la cabeza. Entonces no havia cotxes com ara, que tot és un cotxe. Ara no volen al bar a peu i antes venien a la cabàs al cap. Entonces era tot a pie. Era així, no? El que jo no sé, com pujaven, no ho sé. Com pujaven, doncs mira, jo vaig pujar i ja veus, 2 dies, els 2 dies va néixer el meu fill. Jo el que no sé... Per ahir el cabàs al cap. I no em vaig cansar.
Jo em feia creus quan veia les persones que podien dir com ho poden aguantar? I és que no s'ho aguantaven i no es caïa. És el que més m'estranyava a mi. La mare de Dolores, la Tinita. Tinita. No portava res? Jo pareix que en Calavella la Braços pujava. així, Posava així, posava els braços així, i ella. Portava els braços al costat I allò no li caïa. Jo la veia un munt de voltes pujar i jo em feia creus de... És que no li caïa, perquè encara hi havia dones que feien així. Una amb així, l'altra se l'aguantava. És que té tots els fills. Xalaven prou. Això és com anar a fer-se el cafè, és petxarrar-nos pel cafè en si. És el mateix. Manejaven les mans, però la boca també. Si vas al cafè també vas petxarrar un rato. I el llavor igual. Doncs mira, una dona estava llavant i li va caure el sabó. I la filla es va llevar les espardenyes i va entrar dins. I sa mare, xica, que t'enfuegaràs. Però com era així dalt al principi, no era tan alt i va treure la pastilla. Li va llevar. O si no, ja no podies llevar si no tenies sabó. Però el sabó se n'anava, l'aigua se l'enduia per cavall i ahir xorrava l'aigua bruta i estava l'envelló que el tapaven. Però si se n'anava per allí, agarraves una canya i pegaves així i el tres, però a volta la tres. Ah, clar. Pues com jo m'agrada anar a Presseta, pues llevava, i com era una cosa com això, però les lloses eren més lluentes, com la gent llevava. Jo llevava a Presseta i em cau la pastilla dins, i diu, bueno, i esta se'n va xàvia. Posa el braç dins, em vaig banyar d'estací tota, i no la vaig poder agarrar, i dic, pues perquè xàvia, més normal que portava repuesto. Sempre me'n posava dins, perquè se la perdia, les poques voltes que vaig vindre. Pues el sabó posava oli bo no, perquè el bo anava car, però estava quantet i no m'agradava. Tenia una botella, dic, per les dones fer sabó, jo ara vaig a provar-ho a veure. La botella d'això, un poquet de susa, posaven un poquet de farina i trementina, un poquet de trementina posaven. I en una canya, menja que té menja, i anava menja, i com clar, li posaves una miqueta de farina, anava collant-se. I a este li vaig posar una xorrita de detergente del que llavàvem. I així ne feia una miqueta d'olor més bona, perquè si no, no podia fer. Jo roda que te roda, i me se va fer dur. Mira, si està dur, i després, en una caixeta de sabates, mira, si tenia poc, en una caixeta de sabates li vaig posar un paper d'estràs a baix, i em vaig abocar, i quan fa 3 o 4 dies que estava més sequet, vaig fer els tallonets, ja ho. I ja està. No l'he gastat, he gastat tots els trossets que vaig. Perquè això, sap per què és bo? Quan neteges el forn mateixa, que es fa el pedaç tot negre, això ho lleva. Les negroses més brutes, això sí que ho lleva. Però com ara ja sap més bo que este, doncs el toques. I això és el que passa. Però vostè dona compte que si tindrà fitxa, que tindrà més de 10 anys, i més de 11 també. Si estiguera llevadora, sí, doncs encara vendria a llevar-los, sí, que vendríem atrevits a dir-ho. Encara ho llevaria,